Continuant amb els tipus de variables, hem vist segons els nivells de mesura, allò d'ordinal, el nominal, ordinal, quantitatiu. Ara tenim segons la funció en la investigació. Bàsicament, aquestes variables, segons la seva funció, la funció que compleixen en la investigació, es dividien en variables independents i variables dependents. Les variables independents són les que poden influir en altres variables, no tenen aparentment una influència sobre si mateixes, però sí que poden influir sobre altres. I les variables dependents són aquelles que depenen d'altres variables, que el comportament de les quals està condicionat per altres variables, o pot estar-ho. No? L'estat d'una variable, sigui independent o dependent, també dependrà de la intenció que li dona l'investigador. Evidentment, variables com l'edat o el sexe sempre seran independents, perquè nosaltres no podem variar altres variables de tipus social, no poden canviar la nostra edat o el nostre sexe. Això són qüestions de tipus biològic, a més el sexe biològic, altra cosa seria el gènere, però són variables inalterables per qüestions de tipus social, aparentment. En canvi, les variables dependents sí que podrien estar condicionades si nosaltres fem alguna operació que implique alguna operació quantitativa, estadística, que implique conèixer si existeix aquesta dependència o no i en quin grau es dona. No? Això ja són qüestions de tipus estadístic per a veure el grau d'associació entre variables. Així és com s'acabaria de comprovar a partir d'una hipòtesi. Nosaltres podríem comprovar si la hipòtesi es confirma o no, en el sentit de si hi havia una relació entre variables o no. També després tenim, al marge d'això, d'aquesta dinàmica independent-dependent, tindríem les variables pertorbadores, que són variables que podrien intervenir en la relació entre dues variables. O sigui, és com que impedeixen que la relació es produïsca tal com estava plantejada d'inici o tenen tal força que acaben tenint una intervenció sobre la variable dependent més enllà de la que tenia la variable independent. No? Es claven pel mig i acaben condicionant les relacions entre les variables. Bé, així, aquí tenim diversos exemples de relacions, són exemples d'hipòtesi i hem de localitzar quines són les variables independents i les dependents. Primer, quines són les variables i després quina és la independent i quina és la dependent. Els homes desenvolupen més activitat esportiva en equip que les dones. Aquí tindríem una variable que seria el sexe. Les categories de la variable són els homes i les dones, però no són la variable, són les categories, les formes que pot adoptar la variable. La variable és sexe. Aquesta és una de les variables i l'altra seria desenvolupar activitat esportiva en equip. Aleshores, aquí la independent és el sexe i hem dit que el sexe no pot ser dependent. O sigui, ninguna qüestió de tipus conductual o social pot alterar el fet que tinguem un sexe o l'altre. Aleshores, aquí estaria molt clar. Sexe, variable independent i desenvolupar activitat esportiva en equip, variable dependent. El sexe, tindre un sexe o altre farà que desenvolupem més activitat esportiva o menys. Els estudiants que no tenen una ocupació disposen de més temps lliure que els que sí la tenen. Variables. Una, tenir o no una ocupació. L'altra, disposar de temps lliure. Aquí, en aquest cas, tenir o no una ocupació, o sigui, disposar d'una ocupació, estar ocupat o no, condicionarà tenir més o menys temps lliure. Per tant, tenir l'ocupació independent, disposar de temps lliure dependent. De vegades, si no ens aclarim molt, el que podem fer és girar l'ordre. Nosaltres diem,
La independent és tenir una ocupació i la dependent disposar de temps lliure. Però no ho tinc clar. Aleshores girem-ho i vegem si té sentit al revés. I moltes vegades veiem que no té tant de sentit això. O sigui, en aquest cas, tenir, o en l'anterior, més clar encara, o sigui, desenvolupar més activitat esportiva farà que siguem homes o dones? No, no té això cap sentit. Per tant, és l'altra relació, és que el sexe influeix sobre l'activitat esportiva. En l'altra, tenir més temps lliure o menys farà que tinguem ocupació? Que tinguem un lloc de treball? No, bueno, podem tindre lliure i aleshores després buscar-lo, però primer, per a tenir una ocupació, s'haurà de fer cerca activa de treball, presentar-se, que et seleccionen, en fi, tot això, no? Per tant, la inversa és un poc menys probable. Els hàbits alimentaris dels joves estan condicionats per la seva situació de convivència. Una de les variables, hàbits alimentaris, l'altra, situació de convivència. Quina és la variable independent? La situació de convivència, que condiciona els hàbits alimentaris. Així la sentència, diguem, la frase, està redactada en passiu. Els hàbits alimentaris dels joves estan condicionats per la seva situació de convivència. El que condiciona és la situació de convivència. La situació de convivència influeix sobre els hàbits alimentaris. Viure a casa dels pares o viure sol viure amb els companys o viure sol definirà un tipus d'hàbits alimentaris concrets. Aparentment, quan estem a casa amb els pares, doncs tenim una alimentació més ordenada, més equilibrada i tal, no? Pot ser que no, però això és el més habitual. I en canvi, si vivim amb companys de pis, bueno, lo normal és que tinguem hàbits alimentaris, a no ser que tinguem molta disciplina i un compromís col·lectiu o així i tal, els hàbits alimentaris no seran tan equilibrats. No? Val. Una altra, les persones menors de 30 anys posseeixen un poder adquisitiu inferior a les persones de més edat. Així tenim l'edat com una de les variables i l'altra el poder adquisitiu. Aleshores ens està dient que els menors tenen un poder adquisitiu menor que els majors. Lògic per altra banda, no? Perquè els majors tenen una estabilitat econòmica major, etc. Bé, aleshores, l'edat en aquest cas és la independent, l'edat mai és dependent. A no ser que no sé, estiguem en estudis de biologia, però ni tan sols això. No? L'edat és independent. Aleshores, l'edat és la que influeix en el poder adquisitiu. A més edat, més poder adquisitiu. Per tant, el poder adquisitiu és la dependent. I, finalment, crec que és la darrera, a major nivell d'estudis de les persones, majors ingressos en el seu treball. Així està cronològicament ben posada, no? En aquesta frase construïda, que té una relació directa, hi ha una relació directa, a més d'això, més de l'altre. No? A més nivell d'estudis, majors ingressos en el seu treball. Les variables són nivell d'estudis i ingressos. I està molt clar en aquest cas. Nivell d'estudis és la independent i ingressos la dependent. Els nivells d'estudis influiran en tenir uns ingressos determinats més elevats. No? Perquè, bueno, en la relació d'influència d'una independent sobre la dependent es dona una cronologia, així moltes vegades molt automàtica, però una cronologia. Primer va la independent i després la dependent. La independent ha d'influir sobre la dependent. Val? I així és. Primer tenir uns estudis, nosaltres progressem en la nostra formació, acabem tenint un nivell d'estudis, i quan assolim el més alt nivell d'estudis és quan tenim més probabilitat de tenir ingressos elevats en el treball. Bé, espero que això quede clar. I passem a una part que, bé, no anem a donar-li molta importància, bueno, la té, però sent que no anem a treballar molt l'estadística, la importància per als efectes del nostre temari, de l'avaluació i tal,
no és molta, no? Però bé, s'ha de veure què implica això dels controls de mesura, de la validesa i la fiabilitat. Val. Bé, la validesa prova la relació coherent entre el concepte, allò teòric, i els indicadors que definim pel concepte, allò empíric. És el pas que hem fet en l'operacionalització de conceptes. Allò que hem fet al principi del tema 3, passem d'un concepte més abstracte, més teòric, a concretar-lo en indicadors que són empírics, mesurables, no? I, per tant, si nosaltres fem una bona operacionalització de conceptes, segurament tindrem una mesura vàlida, tindrem validesa. Si, en canvi, fem una operacionalització de conceptes deficient, segurament el nostre instrument no serà molt vàlid, perquè no acabarem de mesurar allò que realment volíem. O sigui, l'indicador ha de mesurar el que volem que mesure. O sigui, cada indicador separadament ha de mesurar una part del concepte i tots conjuntament han de mesurar la totalitat del concepte. Per tant, és bàsica com s'ha definit primer aquest concepte a nivell teòric i si això després, quan es desgrana en en indicadors mesurables, té tot el sentit. Si això, no tenim aquesta validesa del concepte, acabaran produint-se errors sistemàtics, o sigui, errors que sempre seran els mateixos, perquè estem mesurant mal i ho estem mesurant mal sempre. O sigui, imagineu que hem plantejat un indicador, que després és una pregunta al qüestionari, que no correspon, no està medint de manera efectiva el concepte, i això es produirà totes les vegades que fem la pregunta. Per tant, és un error sistemàtic. Sempre estarà sistemàtic, vol dir que és repetitiu. Després, la fiabilitat és en un segon estadi, no? En una segona part. Faria referència a la capacitat de l'instrument de mesura, és a dir, el qüestionari, en aquest cas, d'obtenir els mateixos resultats en diferents proves. Si preguntem a diverses persones una volta, després al cap d'un mes tornem a preguntar-les, o no al cap d'un mes, sinó fem les preguntes en el campus de Sant Vicent als alumnes de la universitat i després al cap del temps o al cap d'uns dies ho preguntem als alumnes de la Universitat de Múrcia, per exemple, no? I comparem. Si s'obtenen resultats semblants en poblacions més o menys equiparables, hauríem de, si és comparació entre diferents universitats, hauríem de primerament definir que les dues poblacions són equiparables. Si no ho són, no es pot fer això, aquesta prova, no, de fiabilitat. Més fàcil és mesurar sobre una mateixa variable, sobre una mateixa població, perdó. Primer fem una mesura en un moment determinat i al poc temps en fem una altra. I hauria, si té l'instrument de mesura la suficient consistència, la suficient fiabilitat, obtindríem els mateixos resultats o molt pareguts, molt pareguts, en la primera presa d'informació i en la segona. Això dependrà de com s'aplica, de quin sigui el qüestionari, com s'aplica, si està ben controlat tots els passos estan ben fets, si les categories estan ben tancades també, i per tant l'instrument és sòlid. No? La fiabilitat es basa en això, que l'instrument tingui la solidesa suficient. En aquest cas es produirien errors aleatoris. Si cada vegada ens apareix una cosa en els resultats, vol dir que l'instrument, com no s'interpreta bé, acaba produint resultats diferents cada vegada. No? I es produeixen errors aleatoris. Ahí teniu gràficament quin seria la metàfora d'una persona que fa el tir en barc. Així estan produint-se errors. En el primer cas són errors sistemàtics els que es produeixen a partir del control de validesa.
Hi tenim, diguem que el tirador és encertat, però té el punt de mira, no està mesurant el que havia de mesurar perquè la mirilla o el que sigui està mal preparada i per tant tots van a un mateix lloc. Vol dir que el tirador pot ser molt bo, però l'arc està fent-li fallar repetidament al mateix punt. Això és perquè l'instrument no està ben, no mesura el que ha de mesurar. I després, l'altre és que cada vegada tira d'una manera l'arc, no? És quan es produeixen errors de fiabilitat i per tant, per molt bo que siga el tirador, que és el que donem per fet, primerament, acaba tirant, aleatòriament, pràcticament. No? Bé, no anem a veure més. Tot això té una translació estadística i que no anem a veure, però simplement volem que us quedeu amb la idea que és important el procés d'operacionalització, que els indicadors i les categories mesuren de manera precisa el que volíem mesurar, amb el concepte teòric i el dimensionament que vam fer, perquè si no cometrem errors de validesa. I també després hem de fer un qüestionari ben assentat que s'hauria de testar, de fer un pretest. En l'assignatura no tindrem el temps suficient, però per a evitar errors de fiabilitat el que se sol fer és un pretest. Provem el qüestionari per veure que funciona bé, que tot s'entén, que tot està en el seu ordre, que tot mesura el que ha de mesurar, que tanquem les preguntes correctament, són exclusives, exhaustives i precises, que s'entén la redacció, tot això per a garantir que no produïm errors de fiabilitat. Val? Doncs són coses que el que ens fan és pensar que hem de ser molt precisos tant en el procés d'operacionalització com en el de disseny del qüestionari. És important fer-ho això amb el rigor corresponent, amb el rigor degut. Amb el mostreig, que és la selecció dels casos que han de ser finalment enquestats, no anem a fer pràctiques en l'assignatura, també ja sabem que tenim temps limitat i hem de seleccionar què fer, no? A què dedicar més importància. Nosaltres la dediquem a la confecció del qüestionari, però bé, també hem de saber què significa fer la mostra i quins conceptes hem de tenir clars per entendre què és això del mostreig. Recordeu que una mostra, ja ho vam comentar, és un conjunt de casos o individus que procedeix d'una població i que compleix les següents característiques. El nombre de subjectes que componen la mostra és inferior al de la població. Si tenim la població d'Alacant, que és l'exemple que hem posat moltes vegades, però també podem posar la d'Elx. La d'Elx són 210.000 o 220.000 habitants. Nosaltres mai farem una mostra, seleccionarem una mostra que excedisca aquest número de 210.000 persones. Entre altres coses perquè si no, no tindria sentit. La despesa seria tan elevada. Precisament es fa una mostra per estalviar temps i diners. Perquè la llei de grans números ens permet usar mostres relativament petites per a significar o per a representar conjunts poblacionals elevats. Val? I per tant, sempre serà inferior, molt inferior. La mostra ha de ser representativa de la població estudiada. Això es fa mitjançant operacions estadístiques que permeten l'extrapolació, permeten dir que la mostra representa amb un nivell de confiança concret i amb un error tal al conjunt de la població. I finalment, el conjunt d'individus de la mostra són els subjectes realment estudiats. Nosaltres anem a fer una enquesta a Elx que implicarà enquestar, per exemple, a 1.000 persones i aquestes 1.000 persones són les entrevistades finalment i representaran per extrapolació al conjunt de la població. De manera que nosaltres estem dient que amb un 2% d'error i un 95,5% de nivell de confiança,
diem que el que diuen les 1.000 persones entrevistades és el mateix que dirien les 210.000. Val? Això és el que fem amb una enquesta. A través d'una expressió matemàtica, estadística, diem que l'opinió d'uns quants és igual o pràcticament igual que la de molts, la d'un conjunt poblacional. Val, i en la part inicial de l'esquema han dit que efectivament està aquesta impossibilitat de preguntar a tota la població perquè seria molt costós i per això seleccionem una mostra. Només hi ha, quan són poblacions molt petites podem fer un cens. Imagineu-vos que la població fora, no sé, la classe, les 40 persones de la classe. Nosaltres volem fer un estudi d'opinió sobre la pràctica de determinades aplicacions de gaming aplicades a la docència i fem una enquesta en la classe, en l'àmbit de la classe i la població són 40. Podem fer tota la població, és una cosa assumible, no? Però no quan estem parlant de poblacions de, no sé, 50.000, 20.000, tota Espanya, 47 milions, no? I per tant, seleccionem una mostra representativa. Quins conceptes hem de considerar en aquest cas? Alguns ja els hauré comentat quan hem fet al·lusió en classe o ara mateix quan hem fet l'explicació. Univers poblacional és tota la població, el conjunt d'unitats de les quals es vol aconseguir una informació. Val? Per exemple, població d'Elx. L'univers poblacional són totes les persones residents a Elx. Després, no serien les 210.000 persones residents a Elx, sinó aquelles majors o amb 18 anys i més, perquè les menors tenen la llei de protecció del menor, juntament amb la llei de protecció de dades, fa que sigui molt complicat entrevistar a menors. I per tant, a part que moltes enquestes consideren només enquestar a la població major d'edat que tenen, no sé, es garanteix certa consciència general sobre determinades qüestions. No? I bé, aleshores no serien de 210.000 d'ells, sinó igual 150.000, que són les que tenen 18 anys i més. No? Això és el conjunt d'unitats de les quals es vol aconseguir informació, l'univers poblacional. No tenen per què ser únicament persones, podrien ser llars. De fet, està l'enquesta de llars, de pressupostos familiars de l'Institut Nacional d'Estadística és a llars. La unitat és, quan un contesta una persona, no sé, el pare o la mare o el subjecte que viu allí sol o el que siga, contesta una persona en nom de la llar, però les preguntes són relatives a la llar, l'hogar. Per exemple, quants electrodomèstics tens o té la llar, en aquest cas. Quins són els ingressos conjunts de totes les persones de la llar. Això seria... També hi ha enquestes com l'enquesta del Directori General d'Empreses, de l'INE també, és a empreses. La unitat contestarà un representant en nom de l'empresa, però contesta el número de treballadors. Això està referit a l'empresa. Facturació anual. Sector al que pertany, tot això. No? O sigui que pot ser una unitat diferent a la persona enquestada. Bé, abans hem parlat, que no se'm queda això penjant, hem parlat de que hi ha la impossibilitat de preguntar a tot el conjunt poblacional, a l'univers, i per això es fa una mostra, però també hem de dir, perquè no sé, ens quede... perquè algú podria dir, és que i això què passa? No? Tenim els censos de població. El cens de població és quan preguntem a tota la població, precisament. I això, pel seu cost,
O sigui, es vol tenir determinades dades i per això es fa el cens poblacional, però té un elevadíssim cost i per això es fa només una vegada cada 10 anys, en els anys 1, el 1991, 2001, 2011, 2021, enguany s'està fent també, i bé, això, el mal amb això és que es tarda molt després en processar totes les dades, corregir-les, en fi, tot això, i les dades les tenim enllestides ja pràcticament en 2023, amb la qual són dades molt bones però que ràpidament poden acabar quedant desfasades perquè tenim un ús complet, l'accés complet al cens es dona, hi ha dades preliminars al cap d'un parell d'anys, però després tenim dades completes al cap de 3 anys o així, no? Perquè és una monstruositat de treball. No? Però vaja, n'hi ha aquesta excepció en grans, diguem, en grans volums poblacionals. El que us he dit abans de fer el testat o avaluar una eina didàctica en la classe, als 40 membres de la classe, això també és un cens. Si no fem una mostra, que preguntem a tots els de la classe, és un cens poblacional. I en aquest cas sí que té sentit. Si fem, o sigui, qualsevol unitat petita, no, d'uns quants, 40, 50, fins i tot 100, 200 o 800 si volem, no? Ens podem plantejar anar a tota la població. Quan ja accedim d'un determinat límit ja va perdent sentit i és més rentable en termes econòmics i de temps i tal fer un mostreig. Val. Marc mostral. El marc mostral és només el llistat on tenim totes les unitats de la mostra. El marc mostral ha de contenir a totes les unitats de l'univers poblacional, per tant, doncs, entendreu que en la majoria dels casos no tenim aquest llistat, perquè no el proporciona l'Estat, no? És una cosa de protecció de dades i tal, i si nosaltres volem fer una enquesta electoral, per exemple, a la ciutat de Dénia, ningú ens proporcionarà un llistat amb les adreces, noms i tot això de tots els ciutadans de Dénia. Per tant, ho haurem de fer d'una altra manera, que són les rutes aleatòries, de les quals parlarem ara mateix. Però bé, l'Institut Nacional d'Estadística, quan fa cada 10 anys el seu cens d'habitants, té a la seva disposició totes les dades per a que facin d'aquest llistat. La guia de telèfons, quan hi havia abans només hi havia telèfon fixe i tots estàvem en el llistat, era una cosa, ni llei de protecció de dades ni res, o sigui, tots hi havia una cosa que es deia les pàgines blanques i tots estàvem allí, tots estàvem clavats en aquest llistat i tu podies buscar qualsevol adreça, de fet ho haureu vist en alguna pel·lícula que algú arriba a una cabina i agafa un llibre molt gruixut i buscar el cognom d'algú i ahí està el seu telèfon. No? Doncs això era un marc mostral. Abans es tenia a la disposició per a enquestes telefòniques el marc mostral. A més, es va arribar a un punt a, no sé, meitat dels 90 aproximadament, en el qual pràcticament totes les llars tenien un telèfon fixe, pràcticament totes, el 90 i tants %, 92, 93%, una cosa així, només hi havia una companyia i, per tant, aquell volum era el marc mostral idoni per a fer qualsevol enquesta telefònicament. Abans no, abans d'això, en els 70-80, no tot el món tenia telèfon fixe i, per tant, la població amb telèfon no era equivalent al conjunt de la població. S'haguem deixat fora molta part de la població. En canvi, en aquest moment concret, no sé, el 93, 94 per ahí, la validesa del marc mostral, la llista de les pàgines blanques de Telefònica, era molt, molt elevada, no? Perquè corresponia a la pràctica totalitat de la població.
Després va passar tot el contrari. Van aparèixer tantes companyies i tants llistats i tal que no hi havia manera de retratar el conjunt de la població. Hi ha empreses que es dediquen a fer-ho, però només amb determinats números, aquells que segueixen el número per a efectes comercials i tal. I, en fi, ara és molt complicat tenir això. De vegades doncs, tenim llistats de clients sempre ha d'haver una sessió de dades per a que tu autoritzes que puguen fer-te una enquesta després o que t'envien informació publicitària o el que siga. No? Per tant, són tots llistats una mica limitats. Per això acaba fent-se, si es fa una enquesta telefònica, que és més barata que una enquesta cara a cara per les cases, s'agafen els llistats que van generant-se. Hi ha empreses que es dediquen a això, empreses de bases de dades, que combinen les de Vodafone, les de Movistar, les de tal, i fan llistes el més grans possibles per a tenir d'on tirar, no? Per a poder fer després una selecció aleatòria d'aquestes persones amb el seu número de telèfon per a després entrevistar-les. No? Però en el carrer no tenim aquests llistats complets de tota la població amb les seues adreces per la llei de protecció de dades i el que se sol fer és una ruta aleatòria, que és començar, per exemple, a cada enquestador, treballador que està passant el qüestionari, se li dona un mapa d'una zona que li correspon i se li fa uns traçats aleatoris amb una sistemàtica. Per exemple, tirar en una punta de la ciutat, en un barri, tirar per un carrer. Després, quan arriba, tirar a mà dreta, després a mà esquerra, mà dreta, mà esquerra, mà dreta. En cada tram de carrer, entrevistar a la primer portal. En el segon tram de carrer, al segon portal. Tercer, tal. Així. Després, en cada portal, primer començar en el primer pis, després en el segon. Quan hem arribat al pis de dalt de tot, doncs, tornem a començar pel primer. Es fa una espècie de sistemàtica perquè nosaltres diem, si jo faig enquestes pel carrer ja estic sent un poc així aleatòria, que el primer que em trobe, no. O sigui, en enquestes pel carrer, si vos en fan, això no seran mai, disculpeu. Bé, no sé exactament on m'havia quedat, però perquè he tardat un poc en reprendre, però vaja, que us comentava lo de les rutes aleatòries, que seria una manera de solucionar el fet que no tenim un marc mostral, un llistat per a la selecció aleatòria, perquè la selecció aleatòria el que vol dir és seleccionar com en un sorteig. Imagineu-vos que com en el bombo de la Loteria Nacional de Nadal, que tenim totes les boles, les 100.000 boles del sorteig, i se li va pegant voltes al bombo i van caent boleta a boleta les que són premiades. Així és exactament el mateix. Si tinguérem un marc mostral, un llistat, trauríem aleatòriament per sorteig quines són les que hauríem d'entrevistar. De les 100.000 o 200.000 persones, seleccionaríem 1.000 o 400 o les que siguen, no? I aquestes serien les seleccionades. Se sol seleccionar, quan hi ha un marc mostral, un titular i diversos suplents, perquè moltes vegades passa que no trobem a la persona disponible, o bé telefònicament o bé cara a cara, i per tant se selecciona uns reserves, no? Per si de cas. Reserves amb les mateixes característiques que l'altre, no? Per si fem també un mostreig aleatori, però també estratificat per sexe i edat, per exemple, no? Per a garantir que més encara no únicament l'aleatorietat, sinó que s'assegurem que l'estructura poblacional de la mostra és exactament igual que la de la població. Bé, són coses que no veurem en la pràctica, però que hem de saber en què consisteixen.
finalment, el que apareix aquí a la mostra és la selecció d'unitats concretes de la població que anem a estudiar. Val? Això està, crec que, clar. I la grandària mostral seria el nombre d'unitats, finalment, la mostra és el grup de poblacional que hem d'estudiar i la grandària mostral el número de persones que realment, persones o llars o empreses, unitats, en aquest cas, que acabarem entrevistant. Bé, la grandària mostral, si ho veurem en detall, connectat amb l'estadística, doncs veuríem que la grandària mostral dependrà del marge d'error que volem assumir i del nivell de confiança. Val? Quan més alt nivell de confiança volem, més gran serà la mostra. Necessitem una mostra més gran. Quan menys error, menys error vulguem assumir, més gran tindrà que ser la mostra també. En canvi, si volem suportar un error gran, si assumim, bueno, no ens importa que hi hagi molt d'error, podem fer mostres més petites. Però, en general, quan més solidesa volem de les dades, que és menys error i més nivell de confiança, la mostra tindrà que ser més gran. Bé, quant als tipus de mostreig, bàsicament es divideixen entre el mostreig probabilístic i el mostreig no probabilístic. Els mostrejos probabilístics són més característics de les tècniques quantitatives i el mostreig no probabilístic, tot i que es fa també sovint en la enquesta, en tècniques quantitatives, són més característics dels mostrejos, o sigui, de les tècniques qualitatives. En un mostreig probabilístic, que és també com dir, o sigui, dir probabilístic és dir aleatori, també, o sigui, quan és probabilístic és que tot el món, o sigui, totes les unitats tenen les mateixes probabilitats d'eixir, això vol dir probabilístic, i per tant és un mostreig veritablement aleatori. Això per una banda, però els no probabilístics, per molt que intentem mantenir determinat rigor, no tots els casos, en un mostreig no probabilístic, no tenim capacitat per assegurar-nos de que tots els casos tinguin la mateixa probabilitat de ser seleccionats. I per tant, seria un mostreig, si no tenim aquestes garanties, és un mostreig no probabilístic. El probabilístic seria sec a l'hora de seleccionar els casos, vol dir que tant li fa al sistema seleccionar un que l'altre, i en el mostreig no probabilístic el que passa és que l'investigador tria els casos que més li interessen, de vegades i a voltes els que no té més nassos que assumir, perquè no pot fer-lo probabilístic. No? Assumir allò que o bé que li interessa o que no té més remei que triar. No? Quan li interessa és perquè ja considera que determinats casos tenen més informació i això passa quan fem entrevistes en profunditat, per exemple, quan fem un mostreig no probabilístic per a una investigació qualitativa, que és el que veurem en el tema 4. Però de vegades també fem mostrejos no probabilístics en investigació quantitativa perquè no tenim manera de garantir que tots els casos tenen la mateixa probabilitat. El quantitatiu no requereix un coneixement a fons de la població a estudiar perquè nosaltres amb el procediment d'aleatorització garantirem que hi hagi, no sé, una reproducció prou fidel de la mostra respecte a l'univers poblacional. En canvi, en el no probabilístic, com volem triar aquells casos que menys ens interessen, necessitem informació de la població. Necessitem saber determinades informacions dels individus hipotèticament entrevistats per a seleccionar aquells que ens convinguen. No? En el probabilístic es persegueix la inferència estadística perquè la nostra mostra serà extrapolable a tota la població i en el cas del no probabilístic es persegueix la inferència lògica. Volem que el que nosaltres estudiem s'aproxime prou, però amb qüestions
relatives a la informació que obtenim dels entrevistats que no al volum que representen, que això ja és part de la inferència estadística, no? de tenir una mostra representativa o no tenir-la. Quan fem un mostreig probabilístic, pel fet de que sigui extrapolable a tota la població, normalment requerirem els requeriments de volum de la mostra seran majors, perquè haurem de garantir, per tant, un marge d'error, un nivell de confiança concret i, per tant, seran mostres més grans. Un mostreig per a un estudi qualitatiu, en entrevistes en profunditat, solen ser 20, 30, 40, 50 com a molt entrevistats, als quals se'ls dedica molta atenció, una entrevista llarga, profunda i tal, i en canvi en els mostrejos probabilístics típics dels estudis quantitatius farem qüestionaris o bateria de preguntes més curta que en el no probabilístic, però necessitarem molta més gent a entrevistar. Necessitarem un nombre representatiu.